El punt on hi ha Sant Llorenç s'ha caracteritzat sempre per tenir moltes criatures, infants d'entre els 6 i els 12 anys. Des del 2020 que estem ubicats al Casal Cívic de Sant Pere Nord. Llavors aquí, al Casal Cívic, sí que ha canviat una mica el perfil de participants. I el col·lectiu que més hi participa són persones majors de 65 anys. Tot i que s'ofereixen també tallers i cursos per infants, joves, dones, població en general. Arrel, una conversa que vam tenir aquí al Punt Òmnia amb la Mònica, que és una usuària de 13 anys, estaven treballant amb el Krita, que és un programa d'il·lustració digital, i és una noia que li agrada molt dibuixar, inventar història, escriure. Llavors jo li vaig comentar que per què no enfocava els seus estudis cap al disseny i el desenvolupament de videojocs, perquè a més li agraden també molt els videojocs. I ella va fer com un buf, ojalà, no? No m'hi veig, ho va veure molt difícil. Llavors a mi se'm va acudir de realitzar una sèrie d'entrevistes a dones que hagin estat o que estiguin treballant en professions STEAM o que hagin estudiat carreres STEAM per tal de que fos com un llegat que deixessin de cara a noies i joves poguessin veure com una mena de referent en aquestes dones. Són vídeos curts, d'uns 20 minuts aproximadament, i això de manera virtual. Ara mateix hi ha una entrevista a l'Ariadna Gómez, que és una enginyera industrial, que està treballant també com a enginyera industrial, i hi ha propostes d'una entrevista a una noia que va treballar per la NASA, una biòloga, dues enginyeres, una il·lustradora, una fotògrafa. Com a objectiu d'aquests vídeos, doncs que les noies i joves vegin en aquests vídeos algú proper, algú assolible, no? L'objectiu també d'aquests vídeos és que les noies i joves traspassin el seu imaginari i elles mateixes puguin trencar els estereotips que genera la societat i que puguin elles decidir obertament quines carreres professionals escollir.